perquè l'esport no és bo en si mateix. Té molt bona premsa i realment l'esport és espectacular, és un entorn on hi haurà la motivació per guanyar, per aquell esport, per passar-m'ho bé, i gràcies a aquesta motivació podrem treballar coses que en família, a les escoles, a vegades ens falta aquesta energia, aquesta motivació, aquest per què poder-ho fer. Però diem que no és bo en si mateix perquè l'esport i sobretot la competició és un entorn on pot existir, i com a psicòleg i com a esportista que he estat tota la vida, us puc assegurar que existeix estrès, que pot generar frustració, pot estar amb uns nivells d'ansietat no saludables, amb unes edats formatives on hauríem d'estar més aviat tranquils i simplement disfrutar del joc, ja hi ha prou estrès amb els exàmens. I també aquesta mala gestió de l'esport, amb mals professionals a vegades, porta a un abandonament de la pràctica esportiva que és molt alta i el sedentarisme juvenil és cada cop més alt. Per tant, quan arribem als 16, 17 anys, 18 anys, si no hi ha hagut una bona pràctica esportiva amb professionals adequats, ben formats, ben assessorats, pot portar a que la persona decideixi abandonar. I pares i mares sabem que això és el pitjor, serà el màxim fracàs que haurem tingut. No pas que el nostre fill o filla no hagi arribat a ser professional, que això no és ni molt menys, té que ser un objectiu primordial. Si es donen les situacions, doncs anem a mirar què passa, anem a ajudar, però evidentment que el nostre fill o filla, que el nostre jugador acabi sent sedentari amb una edat tan important perquè estiguin vinculats a l'esport, a un ambient saludable, doncs realment serà el gran fracàs que haurem tingut. A més, no és només en aquell moment, és que pot portar un sentiment d'incapacitat i baixa autoestima per la resta de la vida. Per tant, sí que és cert que la família ho hagi apostat tot i no hagi sortit, o veure que no eres suficient, que eres pitjor que els altres, que perdies, doncs sí que pot ajudar que amb els anys sempre tinguis una mica de baixa confiança en tu mateix i a l'hora de buscar una feina laboral, a l'hora de creure en un mateix, doncs pot portar que a vegades aquest perfeccionisme massa elevat, autoexigència, no sigui adequat per ser feliç. Per tant, què farem els psicòlegs esportius? Oferirem eines perquè l'alumnat, perquè l'esportista pugui disfrutar de l'experiència competitiva, que aquesta pressió vegi que li pot fer front. I, per tant, ajudarem a l'entorn immediat d'aquest esportista, li donarem eines també perquè ells mateixos puguin ajudar a que això sigui una realitat. Si convertim aquesta dificultat de competir en una possibilitat, en veure que podem tirar-ho endavant, aleshores estarem no només disfrutant l'experiència competitiva i veient que li podem fer front, sinó que, a més, estarem fent el millor entrenament per la vida. Per tant, passem d'una cosa que pot ser dolenta per la vida al millor entrenament per la vida, que és l'experiència esportiva. Com hem vist en el vídeo, treballar en equip, establiment d'objectius, control de la pressió, passió, disciplina, autoexigència. Són valors que realment, si els podem treballar en aquestes edats, queden per tota la vida i podrem dir aleshores sí que l'esport és boníssim en tots els sentits.